Bones. Doncs el que em proposo és ensenyar-vos a fer anar un complement per Google Docs que l'he trobat indispensable. Es diu Markdown Tools i supleix o ens dona la possibilitat de poder fer un document amb els capítols, subcapítols, tot ben endreçadet i ordenadet i fer un índex automàtic que quedi tot com jo trobo, sota el meu punt de vista, com molt macot, molt bonic. Molt clàssic també, tot s'ha de dir. Doncs llavors, comencem, estic en Google Drive i faig un document nou de Google Docs, un document en blanc, i, clar, jo ja tinc instal·lat el complement. Llavors, quan venim aquí a complements, ja m'apareix Markdown Tools. Llavors, la manera d'instal·lar aquest complement seria per aquí, per gestionar els complements. El que passa que com que estic treballant amb un compte gestionat per G Suite, doncs això només ho pot fer l'administrador. Aleshores, com ho faríem normalment? Doncs per allà, o bé per aquí, G Suite Marketplace, i busquem Markdown Tools, i aquesta primera seria la que podríem instal·lar. Llavors, com la fem anar? Molt bé, doncs venim al document. Doncs, per exemple, anem a fer el títol del primer apartat. Títol del primer apartat. I aquí serà el títol del segon apartat. Aquí podem posar el subapartat primer, per exemple. Aquesta seria l'entrada del primer subapartat. I aquí la segona, o millor dit, el segon subapartat. Molt bé. Doncs el primer que hem de fer és, si és un títol de primer ordre, marcar-ho com a, per exemple, títol 1. Aquest, que també seria de primer ordre, el marquem com a títol 1. I com que aquest és un subapartat, doncs títol 2. I aquest, títol 2. Vale. Això seria una primera divisió senzilla. Anem a emplenar de text. Una manera fàcil d'emplenar de text és buscar una pàgina web que te genera text aleatori. Nosaltres, els que hem treballat en coses d'informàtica, doncs coneixem com Lorem Ipsum. Doncs, si no ho heu sentit mai a parlar, doncs ara és un moment. Lorem Ipsum. És un bon moment per veure-ho. Un generador de Lorem Ipsum, per exemple, 3 paràgrafs. En comptes de 5, 3 paràgrafs. I generate Lorem Ipsum. I aquí tenim 3 paràgrafs que comencen així, Lorem Ipsum. És que és molt conegut. Llavors selecciono aquests 3 paràgrafs, torno al meu document i ho posem. Aquí tenim, vinga, aquí un altre, i aquí un altre, i aquí un altre. Vale. Ja tenim tot un text enorme, farcit, però encara falta un més maco. Doncs venim a Markdown Tools, triem Hidden Numbers, o la primera o la segona pot quedar bé. Aquí hi agrada lletres, doncs aquí té opcions de lletres. A mi personalment m'agrada molt aquesta, la segona. Llavors ell treballa i ha fet alguna cosa. Què és el que ha fet? 2.2, el segon subapartat, 2.1, 2, 1. O sigui, ho fa automàtic. No hem de venir aquí a fer llistes numerades ni coses estranyes. Res. Però falta l'índex. Doncs l'índex tenim insereix, taula de continguts. La primera sol ser un índex maco, sense enllaços. A mi m'agraden així. Ja ho tenim. Ja tenim el nostre document fet. Que volem més? Posem de més. Doncs, per exemple, per aquí posem un tercer apartat, un subapartat. Aquest és un apartat de tercer ordre, per exemple. Doncs això és un títol 3. Títol 3. No m'ha posat numeració. Clar que no. Per tant, venim aquí, Heading Numbers, i fem així, i automàticament me la posa. Però l'índex està sense actualitzar. Vinc aquí i actualitzo. Ja està. I anar fent. Així de simple i així de senzill.
Espero que us hagi agradat i que l'utilitzeu molt, perquè va molt bé, molt ràpid. Ciao!